Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Jove. Amb vosaltres els dimarts de 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes de nou a Casa Papallones. Com espere, que ja sabeu, soc Teru i em podeu trobar també a Twitter, @teruseta, i des del Twitter em podeu enviar qualsevol missatge i jo des d'ací el llegiré. I bé, la setmana passada vam estar Enric i Quique parlant sobre les nostres pel·lis preferides de quan eren menuts i vam dir unes quantes, vam dir El Rei León, vam dir Los Goonies, que anava sobre pirates, també sèries, la de Garfield, la del gat que és molt gos. I també, avui, per anar variant un poquet, com he dit abans, m'agradaria contar-vos un conte que he trobat avui. Entre els llibres que jo llegia de menuda, he trobat una versió del rei Mides. Conegueu aquell rei? Que li passava alguna cosa quan tocava les coses. Així que anem a veure què li passava. El rei Mides. El rei Mides era un gran balafiador. Totes les nits feia festes i balls, fins que es va quedar sense un clau. Aleshores va visitar el mag Apolo. Li va contar les penes i Apolo li va fer este encantament. Tot allò que toques en les teues mans ha de convertir-se en or. El rei Mides va donar un bot d'alegria i va tornar corrents al seu automòbil. Però apenas havia tocat la maneta, la porta del cotxe, que es torna completament d'or. Rodes d'or, vidres d'or i el motor d'or. Fins i tot la gasolina s'havia tornat d'or i d'esta manera el cotxe no funcionava i fou necessari cridar una carreta de bous per arrossegar-lo. Arribà un moment que va tenir set i li va demanar un got d'aigua al seu criat. Però el got es va tornar d'or i l'aigua també, i per a poder beure va de deixar que el criat li donara l'aigua amb una cullereta. Va arribar l'hora d'anar a dinar i tocava la forqueta i es tornava d'or. I quan va agafar el pa per a menjar, també es va tornar d'or. I per a satisfer el seu apetit va d'haver de deixar que la reina li el donara, com si fora un pardalet. Arriba l'hora de xitar-se i el rei Mides, sense voler, va tocar el coixí, els llençols i el matalaf, que es van tornar d'or massís, i com que eren massa durs per a dormir, li va tocar passar la nit assegut en una butaca. Se n'anà corrents a veure el mag Apolo perquè li desfera l'encantament i el mag Apolo li va contestar: «Està bé, però ves espai perquè hauran de transcórrer 7 hores i 7 minuts exactament abans que passe l'encantament i tot allò que toques mentrestant es convertirà en fem de vaca». El rei Mides va marxar molt content i estava molt atent al seu rellotge per a no tocar res abans de que hagueren transcorregut 7 hores i 7 minuts. Desgraciadament, el seu rellotge corria una miqueta més del que tocava i avançava 1 minut cada hora. Quan va creure transcorregudes les 7 hores i els 7 minuts, el rei Mides obrí la porta del seu cotxe i entrà, però immediatament es va trobar assegut al mig d'un gran muntó de fem de vaca, ja que encara faltaven 7 minuts perquè acabara l'encantament. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu, els plats del sopar que ningú té el valor de rentar, i penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit, els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més, fent el gos, fent l'amor, expulsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu.
t'agrada guanyar. La vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre, a la vora de la primavera, que desplegues generós a cada pas. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Per la unió de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Vos ha agradat el conte? La veritat és que jo el recordava d'una altra forma. Crec que tenia un final diferent, però vos ho deixa la vostra imaginació. Bé, espero que hàgiu estat atents, perquè ara vos faré unes preguntetes. Recordeu que al principi diu el rei Mides era... i he dit una paraula molt estranya. Quina hauré dit? Era balafiador. Què vol dir balafiador? Balafiador significa un malgastador, un derrochador, un festero. Que no veas el rei Mides, eh? Per a que ho sapiau. Sinó que a partir d'avui no podeu gastar derrochador o malgastador. Bueno, malgastador sí, crec que sí. Però balafiador que era més refinat i més cult. I per altra banda, vos pregunté, a veure si se'n recordeu, a quin mag va anar a visitar el rei Mides? Com es deia este mag? Tu ho saps, Paco? No te'n recordes? Es deia Apolo. Que, per cert, Apolo, si vos sona el nom, és de la mitologia grega, era un déu que crec que era el de la medicina. Ah, sí, el de la medicina, el de la bellesa masculina, de la música i de la poesia. Així que tenia pa tots, el déu Apolo. I en què es convertia tot allò que tocava el rei Mides? Tu això sí que ho sabràs, Paco. Sí, això sí. En or. Ah, veus? Ahí sí que has estat atent. Que la veritat, tindre un poder així, val que te dona molta riquesa, però també, per a què vols tant d'or? I a banda, no poder tocar res, o anar en guants sempre, seria un rotllo total i absolut, no podries tocar res, tindries que anar sempre atent a lo que fas. I més d'una persona, crec jo, la convertiria jo en or. Però el que més mal me sabria també és convertir en or el mitjar. Mare, no poder mitjar. Ui, quina pena més gran. I ja que estem parlant d'or, vos contaré unes curiositats sobre l'or, que la veritat a mi m'han cridat prou l'atenció. I es creu, atentos, que hi ha 9.000 tonelades d'or dissolt en els oceans del nostre planeta. És a dir, imagineu-vos si poguérem tot ixe or dissolt que està en el mar, poder-lo juntar. Això seria una barbaritat. En realitat som rics, tota la humanitat som rics, veus? Tenim el mar ple d'or. I també, a part dels oceans, nosaltres, els éssers humans, també contenim or dissolt en el nostre organisme. Però, ojo, la quantitat és tan menuda que si volguérem ajuntar-la, tota la que tindríem seria també microscòpica. O sigui que no en tenim tanta, però un poquet sí. Podríem dir que realment la bellesa està en l'interior. Ai. Ui, quin xiste més roïn acabo de contar ara. I per últim,
Diuen que les joies d'or fetes per l'home, de les primeres, s'han datat de l'any 4000 abans de Crist. Em pareix una barbaritat. Any 4000 abans de Crist. Ja estaven ahí fent joies i coses en l'or. Me pareix totalment increïble. La veritat és que em va sorprendre molt llegir-ho. L'or, sobretot ara, que estem en comunions, es veu molt. Estan les cadenetes, en els anellets, en tot. I s'ha de cuidar molt perquè no es faci lleig. La veritat és que jo no sóc molt de portar joies ni res. M'agraden més les pulseres normaletes de fil, sobretot les de fil m'agraden molt. I les que ara s'estilen de gometes, que tot el món em porta també, sinó que ja sabeu, xiquets, allí en Espai Papallona els dissabtes a les 11:30, allí, una cada uno. Que per ser la setmana passada farem un taller de pulseretes, però per a mi és molt difícil, no hi ha forma de fer-ne. I també tinc per ací alguna que altra endevinalla. Aquesta m'ha agradat molt. Ruedo, ruedo y en los bolsillos me quedo. Y cuando te trobes uno, t'alegres, perquè dius, ai, mira. A veure, Paco. Una moneda. Exacte, una moneda. Veus? Ahí sí que has estat atent. Clar que sí. I també tinc per ací... Entre mis hojas se esconden hadas, princesas y duendes. Cuando me lees de noche, sin darte cuenta, te duermes. Sí, esto sí, ¿no? Un llibre. És un llibre que conta moltes històries i la veritat és que els llibres són una gran ferramenta per anar a dormir, perquè a mi me deixen torrar. No puc llegir ni 2 pàgines. Que s'ha de llegir, jo llegeix de dia, però de nit no podria, no. No. I també tinc una dita xina, que la vaig trobar per ahir, que diu: els xinesos de la Xina, quan no saben què fer, tiren pedres des de l'aire i diuen que va ploure. Què significa? No ho sé, però me pareixen un poc bèsties estos xinos, no? Jo m'imagino els xinos ahí tirant pedres. Ai, mare, aquestes dites jo de vegades no sé d'on les trauen. I per a finalitzar vos diré que... Bueno, no, això ho deixaré per al programa que ve. Per al programa que ve parlarem sobre el panda, l'os panda, que tot el món el coneix. Sobretot hi ha molta gent que només s'alça en compte d'ojeres, pareix que tinga les 2 ronxes negres que caracteritzen l'os panda. Que parlant de la Xina, veus, bueno, ja sé, que són típics de Xina. I no res. Avui crec que el programa Casa Papallones ha sigut curt, però diferent. I espero que vos hagi agradat la versió del rei Mides. Que la veritat, si vos soc sincera, el conte original, no sé si convertia al final les coses en fem de vaca. A tu te sona això, Paco? A que no? Jo crec que aquesta versió se n'han passat un poquet. En què te pareix tu que convertia les coses al final? O no recordes? Pues no me'n recorde, la veritat, però... Però és fem de vaca, no? Fem, no. Vale. Si no tenia prou el rei Mides en convertir-ho tot en or, convertir-ho en fem de vaca em pareix ja un problema superior. Que espere que no ens passe mai. Perquè, clar, per a mi que al mag Apolo no li cauia molt bé el rei Mides, eh? Això de ser un què? Com era la paraula? Balafiador. Un balafiador. Costa, pareix un embarbussament, la paraula balafiador en compte d'una paraula normal i corrent. Ai. Bé, doncs, papallonetes, espero que vos hagi agradat el programa d'avui. Com ja sabeu, no n'hi ha programa de bàsquet. Tenim al fons un poc lluny. Però ara toca descansar, fer el soparet. Bueno, no, que són les 7 encara. Fer el segon berenar. I descansar un poquet. Així que, adeu, papallonetes!